El president Illa no ha fet promoció dels olis de Jaén, sinó que va anar a donar una benvinguda a un grup de gent de fora que venien oli de Jaén. I polítics catalans el que hem de fer en primer lloc és promocionar el producte de proximitat, el producte de la nostra terra, i en aquest cas jo per això avui també he volgut ser aquí. Aquest dissabte al Mercat del Lleó de Girona es va dur a terme la Fira de l'Oli Nou de l'Empordà. L'alcalde de Girona i el president de la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà van parlar sobre les crítiques del president Illa per la promoció dels olis de Jaén. Molt bona nit i benvinguts a l'informatiu vespre i tornem amb més notícies. Els productors de la denominació d'origen protegit Oli de l'Empordà van entregar 100 litres d'oli nou al Banc dels Aliments. De seguida en parlem. Abans, però, fem un repàs al més destacat d'avui dilluns, dia 16 de desembre. I com els comentàvem en la introducció, el Mercat del Lleó de Girona va acollir dissabte la Fira de l'Oli de l'Empordà. Els productors de la denominació d'origen protegit Oli l'Empordà van entregar 100 litres d'oli nou al Banc dels Aliments. Doncs avui aquí al Mercat de Lleó fem la presentació dels olis de la denominació d'origen protegit d'oli de l'Empordà, els olis nous d'aquest any. Venim a fer que la gent els pugui provar, els pugui comprar, els puguin gaudir. El dissabte 14 de desembre a la plaça del Lleó de Girona vam poder gaudir de la nova collita de l'oli de l'Empordà. L'oli nou es va presentar a ritme de swing i de la música en directe del grup Hops Trio. Moltes persones s'acostaven a les parades per tastar l'oli i comprar-lo. A més, els productors de la denominació d'origen protegit Oli l'Empordà van entregar 100 litres d'oli nou al Banc dels Aliments. Sobre les crítiques que va rebre el senyor Illa per promocionar l'oli de Jaén, el president de la denominació d'origen protegit Oli d'Empordà li treu ferro. El president Illa no ha fet promoció dels olis de Jaén, sinó que va anar a donar una benvinguda a un grup de gent de fora que venien oli de Jaén, o que més que venien promocionaven. Doncs ha sigut un acte de benvinguda. Potser, diguem, no ha quedat bé de cara al sector de l'oli, però no creiem que sigui l'intenció del senyor president. En canvi, l'alcalde de Girona creu que el president de la Generalitat no va estar encertat en aquesta ocasió. Bé, jo ho vaig expressar al seu moment, crec que va ser un error del president de la Generalitat que feia tan poc que era president, el primer acte que fes vinculat al món de l'oli fos promocionant un oli que no està fet al nostre país, a Catalunya. Jo crec que els representants públics i polítics catalans el que hem de fer en primer lloc és promocionar el producte de proximitat, el producte de la nostra terra, i en aquest cas jo per això avui també he volgut ser aquí. Sí, home, l'oli m'ha semblat fenomenal, ja el coneixia, per sort fa molts anys que prenc oli de l'Empordà en molts moments de la meva vida, no sempre, però per tant el conec, l'he tastat moltes vegades i avui una vegada més m'ha semblat excepcional.